Avui hem volgut presentar el nostre candidat al Congrés dels Diputats. Jo crec que un candidat que afortunadament necessita poca presentació perquè ha sigut un dels més al llarg d'aquests 4 anys més actius i més coneguts i que en algun moment també l'han nomenat el azote del gobierno i coses d'aixes. I ahir ell ha demostrat sobradament que ha estat per defensar els interessos dels valencians i valencianes fins a les últimes conseqüències en alguns casos. Bé, és el nostre candidat de Compromís. Ara és el moment, pensem que el lema que hem triat és important perquè és la realitat, és el moment de canviar moltes polítiques que l'únic que fan és discriminar a tota la gent que estem vivint així en el País Valencià. I per acabar en tot això i en la discriminació a l'hora també del finançament, creiem que és important i necessari que estiga Joan Baldoví al front d'un grup valencià important i que realment tinga poder de decisió dins de les Corts de Madrid. I volem acabar en la soledat del corredor de fons, volem tindre més corredors al costat d'ell i encara que ell ha fet una molt bona feina, pensem que augmentar aquest grup, el tindre un grup realment potent valencià serà una bona notícia per a tots els valencians i valencianes. I ara li cedim la paraula i que ens comente alguna cosa. Una vegada més molt agraït perquè sempre que fem una convocatòria acudiu amb regularitat i per tant és d'agrair. L'objectiu d'aquesta candidatura, que ha tingut, diríem, una gestació complicada, com de vegades quan has de pactar amb més gent, té un objectiu fonamental i jo crec que en aquest sentit Compromís ho hem vist clar des del primer moment i era la constitució d'un grup valencià en el Congrés. I aquesta constitució d'un grup valencià en el Congrés per contribuir amb els nostres vots a dues coses fonamentals. Una per canviar el govern de l'Estat i una altra per tindre un finançament que ens permeta estar en igualtat de condicions amb la resta de comunitats autònomes. Jo avui, quan venia, estava aparcat del cotxe, ahir en aquest descampat, estava parlant d'una persona que ha tingut responsabilitats en el govern basc i en alguns dels principals bancs bascos. Jo he vist allà a Madrid bascos i navarresos de dreta, d'esquerra, de centre, i tots es ficaven d'acord en una sola cosa, en el concert basc o en el conveni navarrès. Doncs justament jo crec que ha arribat l'hora que els valencians ens posem d'acord i que tots apretem per tindre allò que hauríem de tindre igual que tenen els altres. Quan he vingut ací a Gandia, quan he vingut a la Safor, he vingut sovint per presentar les esmenes als pressupostos. Durant 4 anys he estat venint ací a Gandia. No se n'ha aprovat ni una sola d'aquestes esmenes. I per tant, jo crec que els valencians que allà a Madrid hem sigut com els invisibles durant molt de temps, comencem a tindre presència, comencem a posar el problema valencià allí damunt. Comencem a deixar d'ofrenar i comencem l'època d'exigir tindre el mateix que tenen tots. Comentava lo d'aquesta persona que sentia quan venia així i el Cupo Vasco recapten els seus impostos i retornen el 6%. Si els valencians tinguem aquesta capacitat que ens pertocaria també, recordem que nosaltres també teníem uns furs igual que els bascos o que els navarresos i que els van perdre fa 300 anys en la guerra de secessió. Si és legítim reivindicar Gibraltar, és legítim reivindicar els furs valencians. Per tant,
dic que aquest grup valencià i el Congrés ha de contribuir, per una banda, a que aconseguim un nou sistema de finançament. Amb el nou sistema de finançament, moltes d'aquestes esmenes que hem fet s'hagueren pogut acomplir, perquè reivindiquem tindre pes a l'hora de quan es facin els pressupostos generals de l'Estat. I per això, en el nostre programa figurarà de manera explícita el tren eixit de la costa que ha de vertebrar necessàriament el nostre territori de nord a sud i de sud a nord. I per altra banda, com a ciutadà, no només com a valencià, aquest grup valencià al Congrés ha de contribuir al necessari canvi en el govern de l'Estat. Una de les tasques fonamentals que tindrà el nou govern o les noves majories eixides de les urnes és desfer tot aquest corpus legislatiu que s'ha fet durant 4 anys a la contra de les persones. Posaré només 4 exemples de 4 lleis que ens han canviat la vida i que necessàriament haurem de derogar. La reforma laboral. La reforma laboral que no ha servit per crear més empleo, com insistís el govern del Partit Popular. Una dada del mateix Ministeri, de l'Institut Nacional d'Estadística. El salari mitjà dels espanyols ha baixat no des del començament de la crisi, sinó des del moment en què s'aprova la reforma laboral. Una altra dada, no és de Compromís, és també de l'Institut Nacional d'Empleo. La gent empleada, ara és menys quan Mariano Rajoy va agarrar el govern. Per tant, una miqueta de tranquil·litat a l'hora de dir que s'està creant empleo. Se n'ha creat de pitjor qualitat i cobrant la meitat o menys. I una altra llei que s'ha fet a la contra és la llei d'educació. No es pot fer una llei tan important que afecta tant a tantes persones només amb els vots del Partit Popular. No se pot fer una llei com la llei Mordassa que el que pretén és justament que no tinguem ni tan sols la capacitat d'eixir al carrer per reivindicar els nostres drets o per protestar per aquelles coses que no ens agraden. Avui venia llegint que a 2 persones que es van eixir a protestar els ha caigut una multa de no sé quants diners, és a dir, per amedrentar. I per últim, un Partit Popular que sempre està parlant del gran miracle econòmic o del miracle econòmic que han fet en aquesta legislatura, la llei de reforma del sistema elèctric. Paguem una de les llums més cares d'Europa i damunt, aquesta llum a les nostres empreses es costa molt, molt, molt per damunt del que es paga en Europa. Per tant, si el que volem és que siguin competitives, el que no podem fer és que això hagi sigut el capitalisme dels amiguets, el govern dels amiguets i que s'ha de començar a governar per a les persones. I per tant, des d'aquesta perspectiva, Compromís el que fa és buscar aliats i en aquest sentit anirem a aquestes eleccions junt amb Podemos. Hi ha molta gent independent, recordem per exemple 2 incorporacions que tenim a les llistes, com és una persona tan significativa com és Josep Lluís Albinyana, primer president del Consell Preautonòmic, que després d'estar tota una vida dedicada, diríem, a les seves tasques professionals privades, decidís reincorporar-se perquè veu que en aquesta candidatura n'hi ha il·lusió, aquella il·lusió que teníem al principi de la democràcia en el nostre Consell Preautonòmic, en aquella autonomia que no va poder ser perquè ni PSOE ni PP o els seus representants en aquella època van permetre que els valencians assoliren una autonomia com les que van tindre altres comunitats autònomes. I una persona també com Rosana Pastor, una actriu que té un Goya, però també una activista destacada del món civil valencià que també ha decidit sumar-se. En aquest sentit, i acabe, els valencians hem de buscar aliats a Madrid per a que hi hagi un sistema de finançament just que es permeta prestar els mateixos serveis als nostres conciutadans que es poden prestar en altres comunitats autònomes i per canviar d'una vegada per totes un govern que ha anat a la contra de les persones i governant només per a unes empreses o per a uns grups econòmics que no són ni representen els interessos de la gran majoria de ciutadans.